El que vull dir en definitiva és que el procés de creació i de treball va ser un cambalatge, diguem-ho simplement així, afavorit per qui va poder fer-ho, que entre altres coses va comportar el canvi del regidor delegat d'informàtica, el senyor Oltra, per la senyora Marian Corbí. Curiosament, les mateixes persones que van muntar tot aquest cambalatge ara decidissin fer marxa enrere argumentant la necessitat i falsament l'existència d'una sentència, que efectivament existeix una sentència, però hem de recordar que immediatament que la sentència es va plantejar, així crec que se va recórrer i al mateix temps, de manera simultània, s'ha buscat una via paral·lela per a que aquesta persona continuara així ocupant el lloc de treball. Per tant, si fem les coses és perquè ens dona la gana. Les hem fet primer en un sentit i després en sentit contrari. El per què del canvi ho saben vostès. I quan vulguin, no se ho expliquen. Que l'àrea d'informàtica fa un parell d'anys és un caos, en general, això no ho pot negar ningú, en majúscules. Que la culpa del que està passant en l'àrea d'informàtica no és d'una persona exclusivament, per suposat. Ahí de culpa està el dimoni. Tots tenen culpa. No obstant això, ara se decideix descapotar l'àrea, no és que van a complir la sentència, perquè vostès ja han comentat que el que van a fer és crear un altre lloc de treball, igual no de tanta titulació, sinó de titulació inferior, per a dirigir l'àrea d'informàtica. Això sí que estic mal informat i segons vaig aparèixer sentit en una de les comissions informatives. Per tant, no estem parlant de la persona, sinó de les necessitats. Vostès es carreguen un lloc de treball, que reconeixen que és necessari i que immediatament, en quan puguen, el recuperaran.